La imatge ens mostra un dels compartiments que formaven part del monumental retaule del convent de Sant Agustí, on eren representats els fets més destacats de la vida d'aquest sant. L'escena correspon a la seva consagració com a bisbe de la ciutat nord-africana d'Hipona, esdevinguda l'any 396. Fixem-nos com l'artista no té cap pretensió de representar l'escena tal com podia haver estat en aquell temps, sinó que l'ambienta en la seva pròpia època, la del gòtic, més de 1000 anys després. Per mitjà d'una composició densa i d'una simetria molt acusada, el pintor ha volgut reflectir tota la solemnitat de la cerimònia litúrgica. Sant Agustí es troba just al centre, en posició frontal i assegut a la càtedra episcopal. Va revestit amb una capa on figura que hi ha brodades les imatges de diversos sants. Els atributs que porten ens permeten identificar-los. Sant Pere es distingeix per la clau. Sant Pau per l'espasa. Santa Eulàlia per la creu en aspa. Sant Jaume pel barret i el bordó de pelegrí. I Sant Bartomeu pel ganivet. Sant Agustí fa el gest de pregar ajuntant les mans mentre dos bisbes, un a cada costat, li imposen la mitra, un dels atributs que distingeixen els bisbes. L'altre atribut episcopal és el bàcul, que el personatge de la dreta té a punt per a lliurar a Sant Agustí. La figura que li fa parella, a l'esquerra de la composició, llegeix un llibre i va vestida amb l'hàbit negre i el bonet dels frares de l'orde de Sant Agustí. Al fons de l'escena treuen al cap dos bisbes més i personatges representatius de diversos estaments. La composició adopta un esquema piramidal molt marcat. La figura de Sant Agustí s'inscriu perfectament en un gran triangle, mentre una sèrie de línies externes subratllades per les cares i les mans convergeixen al voltant de la cara i la mitra de Sant Agustí. D'aquesta manera, la màxima intensitat expressiva es concentra al terç superior de la taula, mentre la resta de la superfície és ocupada per una minuciosa descripció pictòrica de la catifa que cobreix el terra, les robes i els rics ornaments litúrgics. El gust pels daurats i la riquesa, que amb tanta força caracteritzen aquesta obra, és la clara expressió d'un medievalisme que resistia a desaparèixer.